Benvinguda al Cafè Europa, una nova proposta de trobada mensual de la Fundació Catalunya Europa en col·laboració amb l'associació Horitzó Europa. Efectivament, cada últim dia de mes organitzarem una trobada amb estudiosos i professionals que treballin en l'àmbit dels afers europeus perquè a partir de la seva experiència professional ens puguin apropar a la realitat europea a Catalunya. I ens ha semblat que la millor forma de fer-ho és convidant-vos a un cafè, al Cafè Europa. El gran intel·lectual Steiner, George Steiner, un dels grans defensors de la idea d'Europa, deia en una conferència de l'any 2004 que el cafè és un lloc ideal per la cita i la conspiració, per al debat intel·lectual i la tafaneria, per al flâneur i per al poeta, o al metafísic i la seva llibreta. És obert a tothom, però també és un club. Europa està feta de cafès, i si es dibuixa el mapa dels cafès, s'obtindrà una de les referències essencials de la idea d'Europa. Això és el que deia. El Cafè Europa, que inaugurem avui, vol enllaçar amb aquesta tradició tan europea dels cafès i volem ser un espai obert a tothom, però també ens agradaria acabar sent un club, una mica un lloc de trobada habitual entre amics per parlar dels temes que ens preocupen i que ens interessen. Volem afavorir, doncs, trobades curtes però pausades, estimulants i enriquidores. I sobretot volem que siguin útils, que serveixin per entendre millor la idea d'Europa i la política europea. Volem enfortir la ciutadania i la democràcia al nostre país, també. I ens agradaria pensar que en 60 minuts que tenim, són exactament aquesta hora de què disposem, serem capaços de traçar les línies mestres d'una temàtica, de destil·lar-ne els arguments, d'identificar les posicions, d'apuntar-ne les reptes principals i voldríem que al final de la sessió tothom sortís amb la sensació d'entendre una mica millor aquest món on vivim. Ara passaré la paraula a l'Albert Royo, president d'Horitzó Europa, amb qui coorganitzem aquestes trobades, el Cafè Europa, perquè presenti els nostres convidats d'avui. I aquí vull agrair moltíssim que hagin acceptat participar en aquest primer cafè, en aquest primer experiment, i que també us explicarà una miqueta la dinàmica de la sessió. Espero que tothom tingui al davant una bona tassa de cafè, fumejant, i us podeu posar còmodes i ser benvinguts al Cafè Europa. Endavant, Albert. Molt bé, gràcies, Pau. Bon dia a tothom. I benvinguts també en nom d'Horitzó Europa, una entitat europeista amb arrels a Catalunya però amb una clara vocació internacional, nascuda l'any 2008 i formada per ciutadans i ciutadanes interessats en el procés de construcció europea. En nom de tots ells, benvinguts a la primera sessió del Cafè Europa, una iniciativa, com deia el Pau, coorganitzada per la Fundació Catalunya Europa, a qui aprofitem per agrair el seu suport, i per la nostra entitat Horitzó Europa. I, de fet, avui, tot fent un cafè, parlarem d'un dels temes més candents o més calents en els últims mesos, o en els últims anys, diria jo, com ha estat el Brexit. No? Parlarem del Regne Unit i la Unió Europea després del Brexit, tot just 4 setmanes després de que es fes efectiu completament aquest trencament. De fet, és la primera vegada que un estat membre de la Unió abandona el club, posant a prova la capacitat d'adaptació i evolució del projecte europeu i tensant les estructures comunitàries. En el passat, algun país havia fet decaure la seva sol·licitud d'adhesió després d'un referèndum fallit, cas de Noruega en 2 ocasions, o a causa d'un canvi de govern, cas d'Islàndia, per exemple. El que no havia passat mai encara és que un estat ja membre, fes efectiva la seva sortida. El Regne Unit, que era membre des de l'any 1973, recordem l'ampliació atlàntica, junt amb el Regne Unit va entrar a Irlanda i Dinamarca. Bé, el Regne Unit va trencar qualsevol lligam de membresia amb la Unió Europea, com us deia, el 31 de desembre passat. Han estat quasi 50 anys d'adhesió, de pertenència i participació del Regne Unit dins de la Unió Europea. I després d'aquests quasi 50 anys, el Canal de la Mànega es torna a eixamplar. De ben segur, és un cop dur pel procés de construcció europea, molt basat a la seva dinàmica de creixement constant. La Unió Europea perd diversitat geogràfica, cultural i ideològica, perdem múscul econòmic i demogràfic, capacitat d'influir en el món i un capital històric únic. Tanmateix, creiem que pot ser un toc d'alerta per evitar caure en l'autocomplaença i una oportunitat per millorar el funcionament de les institucions. I esperem també per aprofundir la lògica democràtica de la Unió. Per la seva banda, ja se n'ha parlat molt de què és el que hi perd el Regne Unit. No m'hi allargaré perquè s'han publicat molts titulars sobre el tema i perquè tenim dos ponents avui que en saben molt més que jo. Així doncs, per parlar del Regne Unit i la Unió Europea post-Brexit, estem molt contents avui de comptar tot compartint un cafè amb tots nosaltres, amb una experta sobre el tema, una ciutadana europea que exerceix com a tal, nascuda a Alemanya, que treballa al Regne Unit i que ha viscut en diversos països de la Unió. És Luta Steiger. Luta dirigeix el European Institute
de l'University College London, el Centre per la Recerca en Temes Europeus de UCL i Centre d'Excel·lència Jean Monnet, designat per la Comissió Europea. Com a Provice Provost, un terme que us admeto que em costa de traduir, com a Provice Provost de la Universitat, la doctora Steiger és responsable d'implicar UCL en el sector educatiu universitari europeu. Luta parla fluidament 5 llengües, entre elles el català, i ha centrat la seva recerca en la intersecció del pensament modern europeu, la cultura i la política. I la seva obra més recent, que ha coeditat, és Brexit and Beyond, Rethinking the Futures of Europe, publicada per UCL Press fa tot just 2 anys, a finals del 2018. Lute és membre dels consells assessors de Russell Group i de la Scottish Council on European Relations, és senior fellow del Centre for Britain and Europe de la Universitat de Sussex i és fellow de la Royal Society of Arts. Sí, doncs, Lute, benvinguda i gràcies per acceptar la nostra invitació. Només per donar-vos una petita informació, després de la presentació de Lute, hem convidat el doctor Javier Arregui també perquè faci de contraponent, de discussant, i d'aquesta manera ja obrir, tirar el tret de partida, diguéssim, del que seria un debat amb tots vosaltres. Així doncs, Uta, benvinguda, com et deia, i com vulguis. Gràcies. Moltes gràcies, Albert. Bon dia a tothom i moltes gràcies per convidar-me a parlar-vos del Brexit tan d'hora. No sé si començar amb un tema tan complicat i poc agradable és la millor manera de començar el dia, així us agraeixo que hàveu vingut. Intentaré fer alguns comentaris i espero que no parli massa i després doncs, esperem que tindrem una bona discussió. Llavors, deixeu-me començar citant el filòsof polític i científic Karl Popper. Tota la vida, així almenys era el títol de l'últim llibre de Popper, tota la vida és resoldre problemes. Ara sí, el problema de molts dels problemes que tenim avui dia és que no hi ha ni una definició ni una solució als problemes que siguin senzilles. Brexit, de fet, és el que podríem anomenar un problema enrevessat. El problema enrevessat, el terme en anglès, wicked problem, va ser encunyat als anys 70 per uns investigadors de planificació per descriure certs dilemes en la política social. Els problemes enrevessats es caracteritzen, per exemple, pel fet que tenen innombrables causes que són molt complexes, que no tenen precedents. També és molt difícil identificar-ne causes d'arrel perquè hi ha cada causa de per si mateix també ja té altres causes o és conseqüència d'altres factors. I els problemes enrevessats tampoc tenen una resposta correcta o incorrecta, així ho van definir els investigadors, només n'hi ha respostes bones o dolentes. I en el cas del Brexit, jo diria que potser ni tan sols una resposta bona. Llavors, és molt difícil doncs, intentar donar una idea més global de Brexit i tan sols en 20 minuts. El que faré és concentrar-me més aviat en el present i el futur, tal com m'ho han demanat en Pau i l'Albert. Però sí que algunes reflexions cap a la història hauran de fer-se també. I és perquè les actituds i també les polítiques del Regne Unit avui dia cap a la integració europea, són diguem-ne, lligats a com es van desenvolupar no només al segle XX, però també abans. I diguem-ne, es podrien ressaltar més o menys 4. No? La primera, possiblement, és l'experiència de l'elit polític britànic de tenir, o més aviat de no tenir, moltes opcions polítiques. Per la majoria de conservadors i socialistes als anys 70 i des de llavors també, per tenir a la Comunitat Europea només va ser una mesura, diguem-ne, d'últim recurs. En circumstàncies a vegades desesperades econòmicament i després d'haver escoltat totes les altres opcions de política exterior que tenien. Llavors, per a la majoria del sistema polític mai no va ser una opció positiva per a un futur europeu diferent.
En segon lloc, quan els governs de Macmillan i de Wilson van sol·licitar l'entrada, respectivament, tampoc les seves expectatives es podien anomenar molt realistes. Doncs pensaven que es podria fer abordar els problemes que teníem econòmics, estructurals al Regne Unit, i es podria reestablecer el lideratge polític que sentien que havien perdut. Ni una de les dues coses en realitat es podia realitzar amb facilitat dins de la Unió Europea al final. Un altre element per es podria ser que és el sistema de votació majoritari i la naturalesa bastant confrontativa del sistema polític que tenim aquí. Els governs no fan gaire esforç per crear un consens ni entre els partits que hi ha aquí i molt menys encara amb altres governs a la Unió Europea. I llavors, de nou, jo crec que ha sigut més aviat un tema d'enfrontar-se i d'obtenir beneficis i no tant la de desenvolupar una narrativa positiva on realment s'implicava en el futur de la Unió Europea. I finalment, jo crec que el lligat de l'experiència colonialista, de l'imperi i també de la seva implicació al Commonwealth ha colorat la seva experiència fins avui dia. I és cert que les dificultats que va tenir va mantenir també les obligacions legals quan va establecir l'Associació Europea de Lliure Comerç, EFTA, van antagonitzar ja des de molt del principi alguns aliats més propers. Bé, jo crec que la veritat és que us podria fer un escenari, una explicació del que crec que és l'importància històrica en tot el que ha portat a terme el Brexit, però voldria ara mirar-me com estem actualment i especialment com estem al Regne Unit i com estem possiblement en la Unió Europea cap al futur, considerant el punt de partida en el que ara ens trobem. Comencem, doncs, amb el Regne Unit. En les negociacions sobre la relació futura, que és, a més, òbviament la primera en la història on es negociava introduir i no baixar barreres, el govern britànic havia de fer una elecció fonamental, no? O sigui, o menys autonomia reguladora, havia menys fricció en el comerç. Més autonomia reguladora, en general, significava més fricció comercial al cap i a la fi. I l'acord que ara tenim ens confirma que, en definitiva, el govern sempre ha prioritzat afirmar la sobirania, la noció de recuperar el control. Per tant, cap paper per al Tribunal de Justícia, màxima possible llibertat reguladora que pugui obtenir dins de l'acord i, importantment, el control de la seva política d'immigració. I, òbviament, la conseqüència natural és que hi ha fricció, i fricció important. És el més dur dels Brexits possibles negociats. Jo diria que es pot explicar una doble visió a llarg termini. Amb una agenda domèstica de caràcter bastant revolucionària dins del seu conservadorisme i, per l'altre costat, una visió singular del país com a una potència econòmica i política mundial. El Brexit ja ha tingut, llavors, un impacte transformador també en el conjunt del país. Mirem alguns elements. Punt 1 seria l'economia. L'economia pateix, però possiblement no tant, no? O sigui, les dificultats ara ja es comencen a fer notar. Tot i que el tractat preveu un comerç lliure d'arancels i de quotes per a les mercaderies, les pèrdues no arancelàries han pres molta gent per sorpresa. Temes de regles d'origen, les regulacions per competir en inigualtat de condicions, els tràmits duaners, tot això crea costes i actualment, com hem vist, també creen caos. I els serveis financers, per exemple, ho tenen encara pitjor. És un xoc de desintegració de sortir tant de la Unió Duanera com del mercat únic. I, òbviament, també tindrà efectes pels mercats laborals i de capital.
Ja se sap que el creixement econòmic entre el 2016 i el 2020 es va reduir un 2 o 3%. I fins i tot sense la pandèmia, aquí s'ha estimat que el producte intern brut del Regne Unit podria ser un 4% més baix acumulativament durant els propers 15 anys. Però, i això sí és important, no més baix comparat amb on estem ara, però més baix comparat amb què hauria estat si el país hagués romàs membre de la Unió Europea. Però un menor creixement a través de diversos anys és bastant difícil que l'electorat ho pugui notar de veritat i molt menys encara atribuir-ne la causalitat. I especialment ara que amb el coronavirus doncs, ens enfrontem un futur incert. El segon punt, doncs, la transformació política. En Brexit està molt, molt lluny d'acabar. Estarem en negociacions amb la Unió Europea durant dècades. Mireu els suïssos. Val? Notem aquí també, per exemple, que el mecanisme de governança de l'acord és molt complex. Hi ha una xarxa de 19 comitès tècnics especialitzats, 4 grups de treball, un consell d'associació. I això és només pel tractat de comercial de futur. Hi ha també els organismes establerts pel acord de retirada i, importantíssim, els organismes que són necessàries per fer funcionar el protocol d'Irlanda del Nord. Però Brexit també ja ha transformat internament la societat i el panorama polític. Els partidaris i opositors, els Brexits, es identifiquen molt amb aquesta posició, més encara que amb polítiques o afiliacions a polítiques de partits. Veiem realment una polarització afectiva de l'electorat aquí. Avui dia pot ser que la majoria veu el Brexit com un error, però és un avantatge molt lleva en les enquestes. I llavors mantenim més o menys el 50-50 en el país quan a l'actitud cap a la integració europea. I això també ha provocat una realineació en termes de partits. Avui dia el suport conservador està més o menys al 80% donat per partidaris del Brexit i el to dominant els nous membres del partit i la composició del gabinet també reflecteix aquest canvi. Avui és més radicalitzat que fa tan sols 4 anys. Mentrestant, els opositors donen suport principalment al Labour, als socialistes, i històricament això és bastant curiós perquè durant dècades els conservadors van ser els que van apoyar van ser, diguem-ne, més pro-europeus. Mentre els laboristes, que veien la integració europea més aviat com un projecte mercantil, se van oposar. El nou líder de l'oposició camina amb molta, possiblement massa cura en la definició del seu partit i de moment no ha pogut traslladar la desfacció de la gent amb el Brexit i especialment amb la gestió del Covid en un avantatge. A la vegada, és important notar com una deriva cap a un poder executiu que existeix. A través de diversos actes legislatius, tant el control com l'escrutini parlamentari s'han vist fortament debilitat i moltes vegades es retrata el Parlament i també els tribunals com enemics de la democràcia que busquen frustrar la voluntat del poble. I és un tema que realment em preocupa cap a la seva importància al futur. Segurament voldríeu també saber una mica de com veieu com es dibuixa el futur del Regne Unit com a Unió. I és incerta. Escòcia, com recordeu, havia votat el 62% en contra del Brexit. Les seves preferències polítiques són molt diferents als de Westminster. I les tensions es van exacerbar amb la recent llei del mercat interior, una llei que preté evitar les barreres interiors del Regne Unit. No? I és la mateixa llei, per cert, que també originalment contenia aquestes clàusules tan infames sobre el protocol d'Irlanda del Nord
que haguessin doncs, infringit el dret internacional. Tant el govern escocès com el de Gal·les critiquen molt aquesta llei i també altres planificacions de fons estructurals que s'intenten dibuixar sense implicació de les autoritats allà. I enquestes mostren efectivament que hi ha una majoria independentista a Escòcia. El Partit Nacional Escocès està en curs de guanyar les pròximes eleccions i a Gal·les també la situació no és molt positiva ara. Tot encara estem molt lluny de saber què passarà a Escòcia. Irlanda del Nord, és clar, és el cas més sensible. Com gestionar la seva relació amb el mercat únic? Com minimitzar la importància de la frontera que ara hi ha al mar d'Irlanda? Com fer un seguiment de les milers de les esmenes reguladores que el govern haurà d'aplicar? Tot això encara queda per veure causa preocupació a Londres. A la mateixa Irlanda del Nord, doncs, algunes enquestes ja suggereixen que el suport a la unificació amb el rest d'Irlanda podria acostar-se al 50%. El futur, llavors, és difícil d'adivinar, però es presenta sense dubte bastant animat pel Regne Unit. Si el Brexit ara és un fenomen molt britànic o no, podrem parlar en la discussió, però des de luego tindrà un impacte significatiu en la Unió Europea. No tan sols perquè reflecteix i ressalta alguns dels principals conflictes i tensions i visions competidores, possiblement, que han acompanyat la integració des del principi. Pensem, per exemple, en les friccions que s'han de negociar una vegada i altra entre què és la sobirania nacional i les competències supranacionals, entre una Europa d'estats, com deia ja Charles de Gaulle, i una visió més federalista. O pensem també molt important entre les tensions entre, d'una banda, el dictat de l'eficiència dels mercats i la forma de governança doncs, tecnocràtica que els serveix, el anomenat estat regulador, i d'altra banda, doncs, les crides cada vegada més importants a una major participació de la societat civil al control democràtic. Entre les múltiples causes del Brexit, una llavors podria ser el molt nombrat dèficit de la legitimitat democràtica de la Unió o, com a mínim, la percepció pública de la mateixa. Les polèmiques han augmentat en rellevància amb la Unió econòmica i monetària i, òbviament, la crisi financera, que han agreujat també les diferències entre els models de creixement a cada país, alhora que en dificulten a vegades la reforma. Durant les negociacions, la Unió Europea va romandre admirablement unida. Delegava totes les converses amb el Regne Unit al grup especial de treball sobre l'article 50, donava suport a Michel Barnier, però, òbviament, la unitat no és el tret, diguem-ne, més evident de la Unió Europea. Depèn molt, òbviament, de les normes, les institucions compartides, els principis acordats i té formidables capacitats de govern. Però la coordinació intergovernamental entre els estats membres fa temps que augmenta, no? I així com les dificultats que tenen els estats membres a vegades per fer malabars entre coordinar política a Brussel·les i vendre-la, diguem-ne, a nivell domèstic. El Brexit pot ser que ha estat, en aquest sentit, és l'únic aspecte positiu del Brexit que ha centrat l'atenció dels estats membres en un objectiu compartit. I amb aquest punt focal haurà desaparegut, a veure si retorna la gestió de crisi interna. I, a veure, crisis a la Unió Europea sempre hi ha hagut, i molts. Parlem de la crisi financera i la zona euro, que va exposar molt, no només les debilitats econòmiques, però, diguem-ne, els compromisos inherents a la governança econòmica establerta per la Unió Europea.
des del 2015, la qüestió d'afrontar els fluxos migratoris, que també ha posat en relleu, diguem-ne, la solidaritat o la falta de solidaritat entre els estats membres. La resposta al coronavirus ha ressorgit algunes d'aquestes preocupacions i la cursa internacional per les vacunes fa que les relacions entre Unió Europea i el Regne Unit ara siguin encara més difícils. El to que ha començat a prendre ara és demolador. I veiem actualment en la confrontació sobre l'estatus dels seus respectius ambaixadors, fins a un punt aquesta relació es pot desintegrar. Finalment, doncs, mirem el nou cicle de finançament fins al 2027, que ens mostra aquest equilibri fràgil. O sigui, per un costat hem tingut la emissió de bons mutualitzats per a la recuperació post-Covid, i això apunta a un nou nivell d'integració macroeconòmica i política. Però, d'altra banda, la divisió entre els diferents països ha quedat molt clar i la lentitud del procés ha mostrat les limitacions. Què passa, doncs, del futur de la Unió Europea? Fa poc el politòleg italià Federico Fabbrini ho va exposar de manera que veiem tres escenaris possibles. Un futur del que es anomena path dependency, que efectivament segueix en el seu camí preestablert per la història i el format que tenim més o més actuals, combatent una crisi rere l'altra. Dos, podria ser que veiem una creixent diferenciació interna amb diferents grups de països que s'uneixen cada vegada per portar a bon port els projectes que els interessen. I tercer, un cert desacoblament més clar en segons àrees de policy. En certa manera, doncs, totes aquestes perspectives continuen sent possibles. Tanmateix, que un altre pes es marxi o que realment la Unió perdi pes internacional, no crec que sigui entre d'aquells escenaris. Jo he arribat més o menys al final de les coses que jo volia dibuixar. Sé que no he tocat temes, diguem-ne, de política exterior, però estaria encantada de parlar-ne i d'altres preguntes que podríeu tenir. Moltes gràcies, Uta. Ha estat una presentació molt interessant. Bé, a partir d'ara, si voleu, tots els que ens esteu escoltant, podeu començar a posar preguntes en el chat. I un cop hagi intervingut el doctor Arregui, doncs després obrirem el torn de preguntes. Com us dèiem abans, en els Cafès Europa intentarem sempre convidar un discussant per complementar la visió del ponent convidat i d'alguna manera també doncs, ajudar-nos a donar el tret de sortida del debat amb tots vosaltres. Avui ens acompanya Javier Arregui. Javier Arregui, que és professor titular del Departament de Ciències Polítiques i Socials i càtedra Jean Monnet en governança europea a la Universitat Pompeu Fabra. És també director del Barcelona Center for European Studies de la UPF. El Javier té un doctorat en Ciències Polítiques adquirit a la Universitat de Groningen, als Països Baixos. Recentment ha centrat la seva recerca en temes de governança europea, com ara les diverses etapes i els mecanismes explicatius del procés polític europeu, el dèficit democràtic de la Unió i com aquest condiciona la presència de guanyadors i perdedors a la Unió Europea. Sí, doncs, Javier, com vulguis. Bueno, en primer lloc, moltes gràcies a la Fundació, a Pau, a Albert, al Horizons Europa. No os conozco, espero que nos podamos conocer más en un futuro no lejano. Y, por supuesto, a Uta por su presentación brillante. Yo creo que ha sacado muchos de los temas importantes que tienen que ver con el Brexit. Yo, como tengo una intervención muy corta y además quiero ser muy directo, no me voy a enrollar. Simplemente lo que haré será dividir mi intervención de 5 minutos en 3 apartados. ¿Vale? En primer lugar,
a comentar un poco el tema de la historia. Para mí la historia es importante, history matters, como dicen los politólogos y los economistas también. Y aquí el tema sería ver, yo empezaría con la visión de Churchill, ¿no? De cuál era el papel de los británicos en Europa, ¿no? En contra, por ejemplo, de Spinelli, por irnos a los años 50. Y diría que claramente los británicos desde el principio, desde el momento cero, tienen una visión de Europa como una relación económica entre estados, punto. Nunca han tenido una visión política ni lo han querido, ¿no? Mientras que, por ejemplo, Spinelli, que representaba los intereses fundamentalmente las ideas federalistas de Europa, etcétera, claramente el objetivo final, y aquí incluyó, por supuesto, a Robert Schuman, incluyó también a Jean Monnet, etcétera, el objetivo final era la unión política, ¿no? Era cooperar económicamente para llegar a la unión política. ¿Por qué digo esto? Básicamente porque cuando vemos la historia del Reino Unido en relación al proceso de integración, se ve en puntos a lo largo de los 60, 70 años, se ve como realmente nunca les ha interesado Europa, ¿no? Europa para ellos era única y exclusivamente un escenario de crecimiento económico, nada más, ¿no? Y de hecho, cuando vemos un poco el papel que ha desempeñado Europa, el papel que ha desempeñado el Reino Unido en su integración, fue básicamente el actor o el país que más impulsó el mercado único en los años 80, ¿no? O sea, el Reino Unido tuvo un papel clave en esto. O, por ejemplo, el hecho de admitir a países del este de Europa y a otros países. O sea, por ejemplo, el gran valedor, por ejemplo, de Turquía al proceso de integración han sido los británicos, ¿no? Realmente, un poco de hecho para debilitar de alguna forma el proceso de integración, ¿no? Al menos algunas voces decían esto. Por tanto, aquí un poco la lógica es, mientras el Reino Unido ha estado manteniendo su soberanía, que la empezó a perder en los años 80, en el año 84, en el Congreso de Fontenoy en Francia, cuando realmente pasa de los británicos y Thatcher, ahí perdió una batalla, que es la batalla de pasar de unanimidad a mayoría cualificada, que por cierto es cuando emergen los grupos anti-europeos euroscépticos en el Reino Unido. Este es el origen. A partir de ahí, realmente, el euroscepticismo del Reino Unido no ha hecho más que crecer, ¿no? Y, por tanto, aquí, dado que si el Reino Unido no entra en un primer momento en la Unión Europea, sino que entra posteriormente, fue porque el Commonwealth no funcionaba bien y en este sentido, bueno, pues la Unión Europea en aquellos años, la Comunidad Económica Europea, funcionaba bastante bien. Por tanto, la pregunta que me gustaría lanzar a UTA es: ¿en qué medida esta racionalidad histórica se puede dar en un futuro? Es decir, ¿en qué medida, por ejemplo, cuando Reino Unido de aquí a 8 o 10 años vea que su economía, porque estos informes que hay son informes, la realidad puede ser muy distinta en función de muchas variables que en este momento no controlamos, ¿no? ¿En qué medida el Reino Unido también realmente puede volver a llamar a las puertas de Europa cuando vea que esta idea que se han hecho ellos de la UK Global no sale como ellos prevén? Quiero decir, o sea, realmente esto es una pregunta interesante y mantiene a lo largo de los años esta lógica, ¿no? Esa sería una pregunta. Otra pregunta es la situación ahora, dos preguntas más rápidas porque ya me queda un minuto y medio solo, la situación post-Brexit en el Reino Unido, ¿no? La situación realmente se parece muy poco al paraíso, ¿no? Las noticias que llegan realmente es que todavía siguen fugas de empresas. De hecho, la última semana hubo dos empresas multinacionales importantes que dijeron que salían. A nivel de, por ejemplo, los estudiantes, Erasmus ha quedado fuera. En el Financial Times también salió la semana pasada la posibilidad de pérdida de derechos laborales por parte de los trabajadores, en este caso que no se les paguen las horas extras. Claro, aquí realmente esto es un escenario fantástico para el Partido Conservador, que en el lenguaje que ellos utilizan, que es básicamente a la libertad regulatoria, ¿no? Que es desregular el mercado en la medida de lo posible. Ahora no tienen cortapisas, en este caso europea, sobre todo en lo que se refiere a los derechos sociales. Por tanto, bueno, me gustaría que, y podríamos decir muchas más cosas, el sector financiero, que es la industria por excelencia británica, que en el año 2019 ganó 79.000 millones de libras esterlinas, es la empresa británica que más ganó, tiene una gran incertidumbre todavía qué es lo que va a suceder. El sector pesquero está on fire porque se han dado cuenta de que pueden pescar más, pero luego no pueden exportar porque hay una cantidad de burocracia que no pueden exportar su pescado fresco a Europa, con lo cual es realmente surrealista lo que está sucediendo ahí. Sectores laborales clave, fundamentalmente, que realmente se están quedando
sin trabajadores, como la agricultura, el sector sanitario, sectores altamente cualificados. Actualmente, hace un par de semanas, Reino Unido tiene más vacancies que haya habido en la historia anterior del Reino Unido, ¿no? Con lo cual, esto está haciendo subir los salarios, no por productividad, y eso evidentemente puede generar problemas en la economía en el medio y largo plazo, ¿no? Bueno, me gustaría un poco que nos diera Uta, si puede ser también una visión un poco más, no tanto política, sino de análisis, porque claro, la percepción es de que el coste no va a ser muy alto, pero la percepción inicial, los músicos también, que están on fire, porque realmente han firmado 200.000 músicos, ¿no? Una carta contra el gobierno británico, porque van a tener que pedir visados, etcétera, etcétera. Bueno, en fin, me gustaría que dijeras algo sobre eso. Y luego, por supuesto, en relación a la Unión Europea, ya rápidamente has comentado algún tema, pero si pudieras comentar un poquito más el impacto que eso pudiera tener, por ejemplo, en políticas de defensa, en política exterior y también, en la medida de lo posible, en que se genere una especie de tendencia centrípeta, no centrífuga, centrípeta en el proceso de integración, ¿no? Porque claramente se están dando las condiciones para que eso sea así. Y ya lo dejo aquí porque, perdonad, me he pasado un minuto y medio. Gracias, Javier. Preguntes molt interessants. Uta, que et deixo contestar. Ja hem començat a entrar preguntes en el chat, per tant, per mirar de donar el màxim d'espai tothom perquè pugui intervenir, demanaré, Uta, sisplau, que miris de limitar les respostes en extensió, com vulguis. D'acord, moltes gràcies, Javier. La veritat és que ja m'encararia que ens posarem al dia algun dia en un cafè de veritat i seguirem hores i hores parlant de la temàtica. És molt difícil, jo crec, reduir i donar respostes adequades a les teves preguntes molt pertinents. Intentaré fer-lo de manera ràpida perquè puguem aparcar molts temes. En què medida, em vas preguntar, en què medida pot voler a repetir-se la història? Jo crec que hi ha una possibilitat que jo dins la propera generació no ho veig. Veig que sí que a pesar de les dificultats econòmiques que hi puguin haver, que no es donaran les suficients condicions polítiques que ho farien possible. El que t'havia comentat, jo crec que la divisió actual en l'escenari polític és tal que els dos camps encara es queden molt equilibrats. I si als anys 70 la idea havia que econòmicament valdria la pena entrar-hi, avui dia també poden mirar la experiència que havien tingut i les necessàries com compromisos que haurien de trobar, compromises, que haurien d'adaptar-se a les realitats d'una manera que és políticament més difícil de vendre encara. Per exemple, al sortir, encara com a membre de la Unió Europea, el Regne Unit, com sabeu, tenia molts opt-outs, moltes possibilitats de no participar en àrees de política que no els agradava. Val? Si tornaria a entrar, aquests opt-outs tan beneficials ja no els obtindria. Es posaria, per exemple, de moment, tots els nous membres de la Unió Europea han de comprometre's a adoptar l'euro. És una cosa que serien capaços de fer a llarg termini. Llavors, jo crec que les coses haurien d'anar bastant malament econòmicament perquè es doni aquesta situació de nou. No obstant, jo crec que el temps històric passa i passa ràpidament i les coses canvien de manera profunda i és perfectament possible que l'oposició, per exemple, es torna a manifestar d'una manera més explícita cap als beneficis de l'Europa, que també les noves generacions, que són molt més preocupats que els anteriors, vulguin tornar a posicionar-se de manera més positiva. Jo crec, i això té a veure una mica amb la teva segona pregunta, la realitat econòmica no pinta gaire bé, és òbvia, o sigui, a tots nivells. Ara sí, actualment estem en una fase que és difícil de saber si tenim, si es tracta d'un ajustament a curt plaç o a curt termini, on bastants empreses deixaran d'existir, es reduiran o ja es relocalitzaran
para establecerse dentro de la Unión Europea. Consejo, per cert, que el govern britànic dona de moment a les empreses que tenen problemes. Posar-vos a la Unió Europea i estareu millor. Actualment, la situació dins del país és, òbviament, tot menys que ideal. El que passa és que el govern té la bona sort, que és una mala sort, de que la situació del Covid encara és pitjor. I llavors, de moment, es parla molt menys de les dificultats aduaneres, per exemple. Hi ha menys tràfic i comerç a través de les fronteres. Doncs encara no es nota. No es nota de la mateixa manera. Òbviament, els noten els que estan implicats a la pesca, per exemple. Totes les empreses que vas nombrar, el fet que en una qüestió d'un dia, bàsicament, tot el negoci europeu va desaparèixer de la City de Londres per anar-se després a Amsterdam. Llavors, estem al principi d'un llarg camí i serà, jo crec que quan tornem més aviat a una normalitat, quan els ciutadans ho comencen a notar. Actualment, qui pot viatjar? Poca gent. Ara, quan tornem a voler viatjar, les diferències que tenim seran més obvis, però de nou afectarà possiblement més a una minoria, perquè els visats s'estableixen a partir de la voluntat d'establir-se econòmicament i viure i treballar a la Unió Europea. Els que volen visitar només poden fer-lo sense visat en el futur, tindran cobertura mèdica com havien tingut abans. I llavors, de nou, són els que més ja s'havien implicat amb el projecte europeu, que notaran la diferència. No vull dir que crec que el futur econòmic és molt, molt positiu. No m'entenguis malament. El que dic és que la pregunta clau serà fins a quin punt s'identifica l'actualitat econòmica amb el Brexit i es culpa el govern per no haver negociat, per haver no posat suficient atenció al que seria l'èxit econòmic i, per tant, haver prioritzat la sobirania, diguem-ne. Aquests dos elements sempre aniran entre una cosa i l'altra. S'han de posar en equilibri, diguem-ne. Jo tinc la sensació, de moment, que encara val més l'importància sobiranista del país que l'econòmica. Curiosament, Boris Johnson ha anat a Escòcia per a convencer els escocesos que no facin la mateixa cosa, que no posin la idea de la sobirania per damunt de la qüestió econòmica, però això ja és un altre tema. No sé si, una última pregunta, possiblement. Divergirà la Unió Europea de les regles? Tu vas nombrar la possibilitat de rebaixar les estàndards laborals, per exemple. Jo crec que en alguns moments que sí, però a mi em pregunto realment si podran fer una divergència molt gran perquè afectarà tant a l'estàndard comercial que ja existeix, que encara empitjoraria la situació. Llavors, jo diria que han lluitat per tenir l'opció de divergir de les regles de les regulacions, per tenir autonomia reguladora, però si la fan servir, això queda per veure. El que està clar és un govern amb una visió molt conservadora, molt revolucionària a la vegada, quan a la idea de refer la nació, i de moment no tenen limitacions polítiques sobre les seves propostes. Llavors podrem veure un gran paisatge de canvis que s'avecina i serà molt interessant veure cap a on van. No sé si ens ha quedat alguna pregunta pendent, si no ens han entrat una bona
un bon grup de preguntes que m'agradaria compartir-te. Dir-vos també que podeu intervenir alçant la mà. Si alceu la mà, us veurem i us donarem pas. Però, en tot cas, per donar sortida a algunes de les preguntes que han entrat, el Toni Mora, per exemple, ens diu: bon dia, quina és la posició actual dels sindicats i organitzacions empresarials? Si es diferencia Escòcia i Gales de la realitat del Brexit actual? Aquesta seria una pregunta als sindicats. Doncs, una segona pregunta al Carlos Gorriz: quines mesures podria prendre la Unió Europea si el Regne Unit es converteix en el Singapur d'Europa? És a dir, opta per convertir-se en un pseudo-paradís fiscal? N'agafo un parell més i després intentarem fer un segon torn. El Benet Amat: com canvia la situació als britànics que viuen o treballen a Europa i als europeus que són a la Gran Bretanya? I, per últim, el Xavier Marcos: com ha quedat finalment la relació entre Irlanda del Nord, el Regne Unit i la Unió Europea? Bones preguntes, grans preguntes. La posició actual de sindicats i organitzacions empresarials: no estan contents, però mai ho han estat. Curiosament, per un partit tan lligat al que és el business, es sap que Boris Johnson va emplear un swear word molt particular per anomenar el que pensava de les demandes de business. Perquè en aquest moment no li interessava de la mateixa manera que pensava el que és el sector comercial propi del país. I el CBI, la Confederació d'Empreses i Indústries al Regne Unit, ha tingut una visió molt crítica cap al projecte de Brexit que ho portava en cap al govern, i això no ha canviat. Llavors, el sector industrial, i especialment de les indústries molt afectades, no està gaire content. Curiosament, amb això coincideixen amb els sindicats, que en principi també es preocupen molt, per exemple, per el que va dir en Javier, sobre les estàndards laborals una possible baixada dels drets laborals que poden haver. Llavors, en els sectors, diguem-ne, organitzats de l'economia no estan de moment gaire a favor. Existeix, no obstant, un tipus de pragmatisme britànic. I llavors saben, especialment des del punt de vista del sector empresarial, que seria molt difícil canviar. I, per tant, havia d'arribar a una posició en la que es podia fer la millor situació d'una situació dolenta. No sé molt bé expressar-me en català, però la idea seria d'acceptar que el resultat ha sigut el que ha sigut, intentar influir al govern perquè que prengui una visió més pragmàtica possible. No ha tingut molt d'èxit, però seguirà en aquesta línia. O sigui, no n'hi ha una oposició, diria, oberta, de confrontació oberta, de moment. Quines mesures podria prendre la Unió Europea si el Regne Unit es converteix en el Singapur? Bé, jo de moment no crec que hi hagi realment una baixada al nivell Singapur dels drets laborals, per exemple, dels estàndards de la taxació, entre d'altres perquè la Unió Europea sí que ha obtingut garanties dins del tractat. De fet, va ser el punt més important de les negociacions, el que nosaltres anomenem level playing field provision. Right? Level playing field, competir en condicions d'igualtat. Llavors, les mesures són molt importants i són molt estrictes, i encara que no hi ha un paper per al Tribunal de Justícia, sí que hi ha una sèrie de comitès i de panels que puguin establir si realment divergeix massa el Regne Unit. En aquest cas, podria incidir i anar cap a la fi, doncs es podria rompre aquest tractat, cosa que el Regne Unit dubto que vulgui provocar. Com canvia la situació dels britànics que viuen o treballen a Europa? Doncs canvia segons, per un costat, segons el país on estan, però en general els britànics que viuen tenen una certa
mobilitat encara dins de la Unió Europea permesa, però més restringida de la que hi havia abans, i òbviament perden l'estatus que tenien de capacitat de... no sé molt bé com expressar-me, però diguem-ne, jo crec que cada país regeix la cobertura social que pot oferir als britànics i quins estatus els donen. Tinc, no obstant, d'admetre que jo no tinc massa expert insight en aquesta preocupació, i especialment com afecta als britànics no voldria pronunciar-me fent algunes afirmacions equivocades. Els europeus a la Gran Bretanya, doncs, depèn quant de temps porten aquí i si han pogut tenir el que els diu el settled status. Llavors, si portes un temps, aquí pots afiançar el teu estatus d'una manera que, efectivament, els nostres drets més o menys romandran iguals. Perdem, evidentment, drets de participació política i si els ciutadans europeus sortessin de la Gran Bretanya durant un període més enllà de 5 anys, perderien aquests drets. Però per la resta, els que estan aquí actualment tenen la possibilitat d'afiliar-se a aquest esquema. Els que vindran novament és una altra cosa per completa, òbviament, perquè necessitaran visats. Irlanda del Nord, aquest ha sigut sempre el gran problema. Jo crec que el Brexit es podria haver fet amb molta més facilitat i amb molt més sensació de acrimònia si no hagués sigut per el problema fonamental, però bastant únic, de la posició d'Irlanda del Nord. Si no, la decisió hauria sigut molt fàcil entre més integració amb el mercat únic o més autonomia. Llavors, és Irlanda o Irlanda del Nord que ha provocat que aquesta decisió no hagués sigut molt fàcil. El que es veurà probablement és una creixent separació, divergència entre l'Irlanda del Nord i el rest del Regne Unit, cosa que causarà dificultats polítiques pels unionistes que volen que no hi hagi una separació entre Gran Bretanya i l'Irlanda del Nord, però efectivament s'anirà integrant, haurà de seguir esmenes reguladores de la Unió Europea que faran que s'integra més amb el que és la Unió Europea. A més, el tractat del the Good Friday Agreement, el tractat no sé com es diu en castellà, però recordeu, l'acord de paz bàsicament deia que hi ha la majoria en favor d'un referèndum d'unificació amb Irlanda, el referèndum s'haurà de celebrar. I llavors, això és una possibilitat que passarà en la qüestió de 5-10 anys, si canvien les dinàmiques demogràfiques, si canvia una sensació de política a l'Irlanda del Nord. Molt bé. Mira, ja per acabar, farem les últimes preguntes per intentar acabar l'hora un punt. El Max Vives ens pregunta, penso que el futur econòmic per la Gran Bretanya no serà el que pensen, tot i la llibertat financera i la de regulació. No hi ha cap think tank que pensi en aquest sentit. I afegeix una pregunta més popular. És cert que un ancià al mercat costa 14 euros? Entenc que pregunta si això està passant al Regne Unit. L'Helena Robert diu, bon dia a tothom i gràcies per haver creat aquest espai de debat tan necessari. Doctora Steger, quin creieu que serà el camí que emprendrà el Regne Unit en matèria d'emergència climàtica, donat que no forma part del Pacte Verd Europeu? Tenint en compte, per exemple, que una gran part de la producció agrària s'exporta a països de la Unió, entre molts altres. I, per últim, una pregunta acollida pròpia, demanar-te precisament l'impacte que tindrà en la política internacional, la política exterior comunitària, el fet que el Regne Unit ja no formi part del club. Bé, intentaré, en els 5 minuts que queden, abordar algunes de les qüestions. En quant a la política climàtica, jo crec que el Regne Unit vol jugar un paper destacat. De fet,
forma part una mica de la idea d'innovació que existeix al país. Invertir en les noves tecnologies forma part d'un sector econòmic creixent, alinear-se amb els estàndards climàtics del futur. Almenys això és el que actualment el govern sempre va proposar. Si després té els recursos econòmics per fer-ho, és una altra pregunta, però actualment, com a mínim, la retòrica és així. Cooperació de seguretat i defensa i política de seguretat, és increïble que això hagi quedat fora del tractat de cooperació. És una senyal de la... de la poca visió que hi havia per fer això no realment una peça clave en les negociacions. Jo diria que no tindran opció que tornar a parlar i unir-se per fer causa comú en aquest sentit, perquè els reptes són massa grans. A més, havent perdut el aliat, encara que aliat és massa forta com a descripció, per haver perdut els Estats Units de Trump i veure's implicats amb l'administració Biden, i Biden té herència lligat irlandès i llavors ha sigut molt més fred amb les relacions. Jo crec que canviarà també la seva actitud. El que voldrà mostrar, jo diria, és que pot ser un pes polític en aquest camp, i de fet ja ha començat a fer-lo. Els E3, França, Alemanya i el Regne Unit, ja s'havien posat d'acord per respondre a qüestions internacionals, per exemple, el de l'Iran, i jo crec que la implicació del Regne Unit en el The Five Eyes, els cinc ulls, també és un àrea en el que mantindrà molta, diguem-ne, presència. Llavors, jo confio, espero que haurà en els propers anys més apropament polític entre els dos camps. Acaba la pregunta a l'Enciam, a 14 euros. Perdó? Ens quedava la pregunta sobre el preu de l'Enciam al mercat econòmic. Jo encara no he comprat un enciam a 14 euros. De fet, de moment, encara no hem notat molt el canvi de preus. Ara sí, qui va fer les compres amb rapidesa? De moment estem tots encerrats a casa. Clar. I es noten els preus, però no creus que encara ha passat massa o suficient temps perquè notéssim les diferències, però és molt possible. Diguem-ne, encara no hem arribat a l'espectacle de empty shelves, no? De supermercats buits. Molt bé. Doncs, Uta, moltíssimes gràcies per aquesta presentació i per aquest debat tan interessant. Javier, també, moltes gràcies per participar-hi. Gràcies a tots vosaltres per haver assistit, i passo la paraula al Pau, que farà el tancament. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies també en nom de la Fundació Catalunya Europa per la vostra assistència aquí, els dos ponents per aquestes intervencions tan interessants que ens han permès situar-nos una miqueta més al mapa i situar-nos una miqueta més en aquests wicked problems que continuen sent wicked i no ho deixaran de ser. Espero que us hagi agradat aquesta primera sessió del Cafè Europa. Com sabeu, com deia al principi, és una cosa que volem anar repetint mes rere mes. L'últim divendres de cada mes, a les 9 del matí, tenim una cita amb Cafè Europa. És una cosa que volem mantenir al llarg del temps i espero tornar-vos a veure tots plegats el mes que ve, el 26 de febrer, a les 9 del matí. Fins la setmana que ve, no, fins al mes que ve. Adéu.